Va bien Isuar, dorsal 87, atenció, és un altre dels homes a tenir en compte juntament amb Juan Pérez de la Torre. Carlos Gutiérrez. També s'han col·locat a les primeres places. Sortida en aquest moment. Aquesta segona banda de MX2, la banda Xavi Hernández i del pilot de Yamaha Juan Pérez de la Torre, el de Yamaha Castro.